Avui veurem València amb altres ulls. Un viatger alemany, anomenat Christian August Fischer, ens descobrirà una visió molt il·lustrada del Regne de València de finals del segle XVIII. Com ja hem destacat en ocasions anteriors, raó i experiència eren la base del pensament il·lustrat del segle XVIII. Al llarg de la història, les terres llunyanes han despertat la curiositat de la població, i aquest segle no anava a ser diferent. La literatura de viatges va experimentar un creixement. El viatge passà a ser fonamental. Els il·lustrats havien de viure en carn pròpia l'experiència de visitar altres territoris, i el viatge era el principal vehicle de coneixement. Així és com va sorgir l'anomenat Grand Tour, viatges que feien per Europa els fills dels personatges més rics per a completar la seva educació. Informes i llibres van començar a aflorar. Eren obres marcades per un llenguatge objectiu, científic, ple de dades i allunyat de sentimentalismes. Aquests textos agrupaven una gran quantitat de dades sobre monuments, costums, formes de govern, economia, societat, clima i geografia. Tot era catalogat. Espanya estava oficialment fora d'eixe Gran Tour. Era vista com un territori incult i endarrerit principalment per la seva intolerància religiosa. No obstant això, en la segona part del segle XVIII, els viatgers van començar a arribar, com va reconèixer el diplomàtic francès Jean-François Bourgoin en la seva imatge de la moderna Espanya, era un país tan interessant com poc conegut. Descobrirem ara la figura de Christian August Fischer, nascut en 1771 a Leipzig. Era un il·lustrat model, va estudiar dret i història, parlava quatre idiomes, i en la seva joventut va ser un viatger de professió. En 1797 va decidir visitar Espanya. Per què? Ell mateix reconeixia que era difícil comprendre-ho. Qui haguera volgut anar a un país que, tenint en compte la fama de la Inquisició i la barbàrie dels seus costums, no prometia compensació a perills i molèsties? Els relats sobre Espanya induïen a pensar en ella com un país de salvatges, els habitants del qual poc podien diferenciar-se dels hotentotes. Malgrat tot, va recórrer gran part de la geografia espanyola. Va estar 2 mesos a Bilbao, 8 mesos a Madrid. Volia arribar a Lisboa, però no tenia visat. Així que va decidir viatjar per Badajoz, Cádiz i Sevilla. Finalment va arribar a València a la fi d'agost de 1798, on tan sols va estar 8 dies. Entre 1799 i 1803 va publicar 11 treballs sobre el seu viatge a Espanya. Les seues obres eren cròniques detallistes, pròpies de la il·lustració, però afegien una característica més, una sensibilitat pròpia del romanticisme posterior. Ens centrarem en l'obra Quadre de València de 1803, un llibre replet de dades, però també de subjectivitat. Només hi va estar 8 dies a València, per la qual cosa li va resultar impossible visitar tots els llocs o conèixer tots els detalls esmentats en el llibre, però va realitzar una gran tasca de documentació i va recopilar una gran quantitat d'informació. Els especialistes assenyalen la dificultat de diferenciar què és obra de Fischer i quina d'altres autors, a causa del seu estil uniforme, amè i clar. En la seva introducció, Fischer reconeixia la importància de l'obra d'Antonio José de Cabanilles a nivell de referències botàniques, topogràfiques i físiques, però es desmarcava de la seva obra i reconeixia el que més li diferenciava d'ell. En Quadre de València, la població és protagonista. Els seus costums i el seu caràcter són claus durant tota l'obra. Es tracta d'un treball descriptiu destinat a geògrafs, botànics, comerciants, economistes i afeccionats, que mostrava una imatge amable del Regne de València, destí ideal per a tota mena de viatgeres i viatgers. Quadre de València va ser originalment publicada en una grandària de 8è. Estava conformada per 2 volums, més de 300 pàgines, 120 apartats sense cap mena d'ordre formaven un recorregut per múltiples aspectes de la vida del Regne de València, la zona més bella d'Espanya. Era una guia de viatges actual, estava plena de recomanacions per a viatgers, rutes per arribar a València, llocs on quedar-se segons l'època de l'any o segons la salut dels viatgers. Recomanava Burjassot o Benimamet per a la tardor i el Grau per a l'estiu. Destacà contínuament el cost barat de la vida a València,
i la comparà amb altres ciutats europees, com ara Niça o Nàpols. València sempre resulta vencedora pel seu clima, per l'entorn, pel cost econòmic i per la vida social. Només es pot escandalitzar un pel seu cerimonial eclesiàstic local. Per descomptat, l'horta també va ser destacada en els textos. Els seus cultius i els seus mètodes de treball foren objecte d'estudi amb l'anàlisi de cultius com la morera, l'arròs, la canya de sucre o la garrofera. Fischer va recollir en la seva obra una gran quantitat de dades de tot tipus. Va descriure la província del Regne de València, els seus 51 districtes, els graus de longitud i latitud, les distàncies entre pobles, el nombre d'habitants, les temperatures. Un exemple, el Regne de València tenia en 1795 932.150 habitants, distribuïts en 628 ciutats i pobles. L'obra estava repleta de continus elogis als valencians. Es comparava amb els habitants de tot el territori espanyol i va dir: «Si voleu conèixer els més bondadosos i alegres habitants d'Espanya, viatgeu a València». Fischer destacava els passejos com a diversió de l'època, especialment el de l'Albereda. Tenia un ample passeig central per a vehicles i quatre més estrets per a passejar a peu. A través d'ell s'arribava en menys de mitja hora al Grau, el lloc d'oci preferit en l'estiu. Un altre tipus d'activitat d'oci eren les festivitats religioses, civils, els teatres públics i privats, concerts, balls, tertúlies... Tot estava a l'abast del visitant de València. Va assenyalar també l'activitat física dels valencians, especialment el joc de pilota a l'aire lliure o a recintes propis. Però parlava d'altres competicions, com el llançament de vara, les carreres de velocitats o les regates. L'obra descrivia la vida de la població. Va destacar especialment les condicions de vida dels llauradors, ofegats per la pressió fiscal dels impostos a la noblesa i reialesa. En el seu apartat sobre el cultiu de l'arròs, va justificar com aquest era perjudicial tant per a la població com per a la resta dels cultius. Va destacar la seva incidència en la mortandat i recomanà limitar el cultiu d'arròs a les zones pantanoses. Feia diversos suggeriments sobre el model econòmic i va assenyalar la falta d'innovació de l'agricultura, indústria i comerç. Si hagueren aplicat millors mètodes en el cultiu dels llauradors, hagueren tingut millor qualitat de vida. També va criticar la falta de modernitat en els mètodes de fabricació de la seda, la major indústria del regne, que emprava a 25.000 persones. En un apartat de l'obra dedicat als banys termals, va realitzar una crítica a la noblesa. Va assenyalar que si aquesta saber administrar millor, traurien profit, però els nobles passaven la major part de la seva vida en la cort, lluny de la província. El Beateri de Llíria, fundat per a 15 dones solteres, li va servir per a comentar la situació de la dona en l'època. L'home arriba al món i crea el seu propi camp d'acció. Se li obrin 1.000 camins i 1.000 possibilitats. Tota la condició burgesa està feta per al seu ser tirani. Només la dona, l'oprimida, nascuda per a l'esclavitud, reduïda al paper passiu de la domesticitat, què li queda quan la seva última esperança s'ha esvaït? Per què els nostres legisladors han pensat tan poc en els vostres destins? Per què no hi ha asils? Va assenyalar la responsabilitat de les autoritats en tots aquests aspectes. Però hi havia lloc per a l'esperança. I afirma: «Deixeu a Espanya només 30 anys de pau. Només 30 anys amb un segon Aranda o Jovellanos al capdavant del ministeri i veureu un país sencer transformat». Ens quedarem en la seva descripció de la ciutat de València. Era una ciutat amb una forma circular perfecta, amb 5 portes, 4 barris i un total de 105.000 habitants. 5.890 cases i 59 esglésies. Com a edificis públics destacaven el Col·legi del Patriarca, la Catedral, l'Església de l'Ordre del Temple, la Duana, el Consolat, l'Acadèmia de Sant Carles i l'Hospital General. Potser exagerava un poc quan afirmava que no hi havia a la ciutat ganduls, sols homes alegres, laboriosos i feliços. Però ja hem comentat la contínua simpatia i els elogis que realitza en la seva obra la població valenciana. En definitiva, Quadre de València ens representa el Regne de València com un lloc ideal per a tota mena de viatgers, especialment per als que buscaven millorar la seva salut. Si destacava per alguna cosa, era per la seva població amable i treballadora que, sota un millor govern, sense la influència d'un sistema immobilista i sense la pressió dels terratinents, haguera sigut el més savi i feliç d'Europa.